El pronom feble en, guió na, n apòstrof n. Quan i com s'utilitza? Funcions dels pronoms febles. Substitueixen un element sintàctic de la frase per evitar de tornar a repetir aquest mateix element sintàctic en un context determinat. N'hi ha alguns, però, que no fan cap funció sintàctica i que només donen un matís de significat al verb al qual van adjuntats. No és el mateix sentir que sentir-hi. La funció sintàctica del pronom feble és la mateixa que faria l'element substituït en el mateix context. Anem a veure, doncs, en quins casos podem trobar el pronom feble en. En el cas del subjecte, en una frase amb el verb intransitiu, el subjecte es pot substituir. Quan és indeterminat, és a dir, que no du cap determinant, com per exemple, aquí no hi creixen flors, però allà sí que n'hi creixen. De consells, no me'n calen. O també quan és determinat per un quantificador o un indefinit. Exemples. Ara al parc no hi juguen gaires nenes. Abans n'hi jugaven moltes. A la llitera de dalt dormen 3 nens i a la de baix només n'hi dormen 2. Què passa amb el complement directe? Doncs que el complement directe pot ser substituït pel pronom en quan és indeterminat, és a dir, no du cap determinant, com per exemple, abans venia préssecs, però ara ja no en ven. O bé quan és determinat per un quantificador o un indefinit. Volia llegir 3 llibres i al final només n'he llegits 2. No compris tantes taronges. No veus que aquesta setmana en menjarem poques? En el cas del complement preposicional, es pot substituir pel pronom en quan és introduït per la preposició de. Per exemple, ara parlen de la teva proposta. En parlaran tota la tarda. Mai no es recordava de tancar les finestres, però avui sí que se n'ha recordat. I en el cas de l'atribut, doncs l'atribut es pot substituir pel pronom en quan se'l vol emfasitzar o es vol remarcar el caràcter quantitatiu de l'atribut. Que n'és de ximple? En són molts de soldats. Vegem ara el complement predicatiu. El predicatiu es pot substituir pel pronom en si depèn dels verbs fer-se, dir-se, nomenar, elegir i semblants. Per exemple, es diu Paula, se'n diu. El van nomenar cònsol, l'en van nomenar. Pel que fa al complement circumstancial, aquest es pot substituir pel pronom en si és un complement circumstancial de lloc introduït per la preposició de. Per exemple, encara no ha baixat del terrat. Encara no n'ha baixat. Quant al complement del nom, direm que es pot substituir pel pronom en quan va introduït per la preposició de. Ens van ensenyar tota la finca, però no en van veure el garatge. Menja't la poma, però no te n'empassis les llavors. I per acabar, uns consells generals pel que fa als pronoms febles. Per tal de substituir correctament cada funció sintàctica pel seu pronom corresponent, és molt important saber identificar totes i cadascuna de les diverses parts de l'oració. Per això, cal saber analitzar sintàcticament. Preneu-vos-ho en calma i practiqueu molt. Ho aconseguireu.